Ricard Genesca i Fabrice Nanbuit amb una Skoda han guanyat el Rally de Lloret en la categoria absoluta de velocitat. Som molt contents de guanyar un rally a Catalunya amb un català francès. Hi havia molt competència al principi i bueno, n'hi ha que no han tingut sort, com jo no he tingut sort l'any passat. C'est vraiment un magnifique rallye. C'est la première fois que je viens faire un rallye à l'étranger, la deuxième fois à l'étranger, une victoire ici en Catalogne, qui est un peu entre guillemets mon pays d'adoption grâce à Richard. Donc ravi, vraiment très très content. Très beau rallye et une très très belle organisation. A les altres categories, els vencedors han estat Carles Miró i Ivan Matavaques en regularitat i Albert Jan Rosa en regularitat esport. Els premis s'han lliurat aquest dissabte a la nit, quan s'ha posat punt i final a la prova. El rally ha anat molt bé, les persones organitzadores són expertes ja en aquest rally perquè ja fa molts anys que s'està organitzant a Lloret, la valoració és molt bona. Creiem que aquest tipus d'esdeveniments ajuden a desestacionalitzar la campanya turística a Lloret. El 9è Rally de Lloret ha comptat amb 145 equips, amb participants com Albert Fàbrega, analista de la Fórmula 1 a Movistar Plus. Per mi ha sigut una experiència completament nova, havia fet molts ral·lis, però sempre des del costat més de tècnic, d'assistència, de mecànic, i la veritat és que he disfrutat molt. A més, ha sigut un ral·li superben organitzat aquí a Lloret, que és, jo crec, un dels llocs icònics dels ral·lis a Catalunya, i per tant ha funcionat tot perfectament. Hem disfrutat, he après molt, moltíssim, i la veritat és que amb moltes ganes de tornar-hi ben aviat. Les novetats d'enguany, una edició amb força presència internacional, han estat els trams en ordre invertit i el parc d'assistència ubicat al Rieral. Crec que ens aporta primer reputació, perquè Lloret té una trajectòria amb el món del motor molt important i és evident que tenim un esdeveniment de motor d'aquesta potència ens ajuda molt, i segon ens aporta, ho podeu veure, activitat econòmica, i en definitiva això, si ho haguéssim de quantificar en termes econòmics, és molt important. La celebració de la prova ha reunit els aficionats del motor aquest cap de setmana a Lloret de Mar.